Avui entrevistarem a la secretària de l'AFA, Mercè Mestre. I digue'ns, Mercè, quins avantatges té entrar a l'AFA? Doncs, de fet, tots els pares i mares de l'escola són membres de l'AFA, no cal fer cap tràmit especial per entrar-hi. I realment és una feina molt gratificant i molt engrescadora poder estar participant directament amb l'escola en tot el procés de formació dels nostres fills, no només en coneixements i habilitats, sinó també en valors. Saber de primera mà què és el que es cou a dintre de l'escola, com s'organitzen coses, poder fer propostes de millora o de canvis i també donar suport a l'escola en totes aquelles coses que pugui necessitar de part nostra. La feina que fas a l'AFA beneficia algú i a qui? Doncs sí, espero que beneficiï tant als alumnes com a l'escola, com a l'equip directiu, com a tots els pares i mares que en formem part de la mateixa. Perquè en el fons tenim un únic objectiu, que és la vostra formació. I què feu exactament a les reunions? Doncs ens reunim una vegada al mes, tots els primers dimecres de mes, de 7 a 9 de la tarda, a l'escola. I en aquesta reunió també hi assisteix, a part de la junta directiva de l'AFA i de tots els pares que vulguin venir, l'equip directiu de l'escola. O sigui que si no ets membre de l'equip directiu de l'AFA, pots anar-hi quan vulguis a les reunions. I tant, i tant. Això és l'important, que tots els pares que vulguin, que volen venir només un dia, que vinguin, que volen venir molts dies, que vinguin. Vull dir que sempre està oberta a tots els pares i mares dels alumnes de l'escola. I com treballeu exactament? Doncs com treballem? En el primer punt de l'ordre del dia de la reunió, sempre l'escola ens informa de totes aquelles coses que han anat passant o que passaran properament a l'escola. I després anem des de l'AMPA, com que també hi ha estructurades diferents comissions, s'explica, segons el moment, què va passant en cada una d'aquestes comissions. Parlem del PASSA, que és el programa d'intercanvi de llibres, parlem de les subvencions que demanem des de l'AMPA per donar suport a activitats que es puguin organitzar des de l'escola, parlem de les conferències que organitzem per als pares que en fem una al trimestre, parlem del suport a la festa de benvinguda de primer o del sopar de comiat de quart. I al final hi ha un torn obert de preguntes en què tothom pot aportar allò que vulgui, una proposta, una queixa, un comentari, preguntar alguna cosa, algun dubte, i és un debat obert amb l'equip directiu. La relació entre els diferents pares que formeu la junta directiva de l'AFA, quina és la vostra relació? Doncs la veritat és que molt bona, ens ho passem molt bé. Ja fa prop de 4 anys que ens veiem i ens trobem cada dimecres. També hi ha gent que s'ha incorporat més tard, gent que ja ha marxat, però l'ambient és molt bo i de fet és una cosa voluntària que la fas per gust, per tant vas predisposat a tenir bon... I en el fons són pares de l'escola que busquen el mateix que tu i també és gratificant conèixer a vegades pares de nens que comparteixen classe amb el teu fill i que potser no tindries ocasió de conèixer. I quantes hores li dediques al mes? Doncs no són moltes, la veritat. Molts mesos, en el meu cas, que sóc la secretària, és el temps d'anar a la reunió, que acaben sent aquestes 2 horetes, i el temps de fer el resum posterior amb les notes que he pres per després enviar-ho a tots els pares amb la convocatòria de la reunió següent. O sigui que si no ets membre de l'equip directiu de l'AFA, no fa falta que li dediquis hores simplement a la reunió, no? Sí, a menys que et vulguis apuntar en una de les comissions i vulguis participar més activament, però no hi ha cap requisit de temps de participació obligatori pel fet de formar part de l'AFA. Per finalitzar ja, quin missatge li donaries a un pare o mare que es vulgui apuntar a l'AFA, principalment de primer d'ESO, que serien els que farien tot el recorregut fins a quart? Doncs que s'animin i que s'apuntin, més que s'apuntin, que vinguin a les reunions, que ho vinguin a provar, que vinguin un dia. Si els agrada, repetiran, si no, no tenen cap obligació de fer-ho, però jo crec que és molt interessant. A mi m'ha agradat molt, he après moltes coses del funcionament de l'escola, sé molt més de primera mà què passa i per què són determinades coses, i realment és engrescador i divertit. I no suposa una càrrega de feina espectacular. A més, que tots els pares de primer han de tenir present que
L'any que ve la majoria de la Junta pleguem. Per tant, cal que entri gent nova i aquest any és una bona oportunitat de poder estar dintre de l'AFA, veure com funciona i l'any que ve poder-se'n fer també càrrec entre ells. Doncs moltes gràcies per el teu temps, Mercè, i esperem haver-vos convençut perquè us apunteu a l'AFA.